full d'intel·ligència activa és una eina que tenim en el nostre programa de gestió clínica, de història clínica, que permet, sobretot l'avantatge que té és que ens permet agafar informació, integrar la informació del pacient, tenir la informació del pacient molt accessible, a cop de clic, és a dir, molt ràpidament, molt àgil, ben estructurada, i que ens permet tenir una visió global del pacient. Aquesta informació ens dona una visió integrada al pacient, una visió global del pacient. Aquest fet ens permet tenir menys, perdre menys temps consultant a l'ordinador, perquè un dels problemes que tenim amb la gestió d'història clínica és la disrupció de la informació. Tenim moltes coses, però estan posades a diferents llocs. El full d'intel·ligència activa és útil per a tots els pacients, però sobretot, segurament, els que se beneficien més són els pacients crònics. Tenen patologia crònica. Estem davant de pacients que tenen molta pluripatologia, prenen molts medicaments, es fan moltes analítiques, van a hospitals, i tota aquesta informació, el full d'intel·ligència activa ens permet tenir-la molt àgilment, no? I per tant ens permet millorar l'atenció a aquests pacients. El full d'intel·ligència activa s'anomena així perquè ens permet, a través dels problemes de salut que té el pacient, la seva edat i alguns altres factors, ens mostra la informació més rellevant que ens permet el seguiment d'aquest pacient. En aquest cas concret, el full d'intel·ligència activa ens mostra, com dèiem abans, una sèrie d'informació que és rellevant, individualitzada en el cas de l'Antònia, i que ve aquesta informació ens ve donada per una sèrie de programes de salut, no?, que té el programa ficat dintre, no?, que generen aquesta informació. Els programes de salut estan aquí al costat, no?, i ens permeten també, aquests programes de salut tenen ajudes per al seguiment i pel tractament i pel diagnòstic també. En aquest cas ens interessa, doncs, veure si fuma o no fuma, ens interessa veure l'atenció, com ha estat aquesta atenció, si està ben o mal controlada, una pacient diabètica tenia atenció ben controlada, i en el cas que ens ocupa ara, precisament del control del sucre, potser que és el que ens interessa en aquests moments, el full d'intel·ligència activa ens permet moure'ns primer per veure els valors que ens interessen, en aquest cas glicèmia i hemoglobina glicada, i a més d'aquests valors que veiem aquí en el temps, estan ordenats en el temps, podríem veure més valors. Amb un sol clic, en aquesta pestanya de seguiment analític, tenim moltes més altres dades que no pas només les que fem servir pel seguiment. I aquí ens permetia veure, per exemple, si el pacient té insuficiència renal, o entrat en una insuficiència renal, o altres valors que ens permeten pensar que estan passant altres coses, no? En aquest cas, el full d'intel·ligència activa també ens permet veure el tractament que porta una persona en un dia concret. Per tant, amb un sol clic, miraríem el tractament de l'Antònia a data de 7 de juny del 2010, en aquest cas. I tindríem aquí. Aquest fet és important, doncs, perquè el pacient crònic o el pacient que té patologia crònica el visitem diferents especialistes, no? I llavors poden tenir medicació, posem medicació, i a vegades pot ser que, com que hi ha tanta medicació i tal, doncs hi ha algun efecte secundari o alguna interacció que no acaba de fer que funcioni bé un tractament o no. Veient el tractament en el temps, podem saber si realment si estava millor llavors que ara, doncs potser és per alguna medicació que s'ha donat a més o que s'ha tret, etcètera, etcètera. I és molt útil. Això és una informació molt útil. I per altra banda, també a cop de clic veurem la que fa ara. És a dir, hem vist la que feia anteriorment i amb un cop de clic veiem la que fa ara. I per tant podem comparar. I tot això és informació que tenim per prendre decisions clíniques i per fer millor medicina. Una altra de les coses que fa la intel·ligència activa és que ens genera actuacions. A través de la informació clínica que nosaltres introduïm en el programa, ens genera unes actuacions. I per tant ens avisa, ens permet recordar, doncs, trets clínics del pacient, no? Coses que li hem de mirar, que li fan falta, en el cas del control de crònics és molt útil. També ens permetria aquest programa afegir recordatoris que ens interessaria, per exemple, en cas de voler-li fer una colonoscòpia a un pacient dintre de 3 anys. No? Però si podríem col·locar aquí el dia que volem que ens avisi i ens avisaria. Aquest fet de les actuacions és útil perquè les actuacions ens ajuden a prendre decisions clíniques. El programa ens pot donar una actuació i podem decidir que la volem fer o no la volem fer, però el programa ja és actiu en aquest sentit i ens mostra una possible actuació que hem de fer. Que abans, en el programa anterior, en l'eina anterior que teníem, havíem de buscar-ho això, havíem de fer nosaltres una búsqueda activa. Ara el programa ens ho envia a nosaltres, ens ho mostra a nosaltres. I aquest és un dels fets importants perquè així també guanyem temps i no estem davant de l'ordinador mirant tant de temps i podem estar més mirant el pacient.